El Consell de Territori i Energia, Marc Pons, afirma que Europa no veu cap incompatibilitat que a partir de l'any 2025 es restringeixi l'entrada de vehicles dièsel a les illes. Després de reunir-se amb el comissari europeu Miguel Arias Cañete, Pons diu que les competències per regular-ho són de la comunitat autònoma i que no hi ha cap impediment en la normativa de la Unió que pugui qüestionar la decisió. El govern de les Illes Balears pot posar limitacions a l'accés de vehicles dièsel o gasolina en el territori de les Illes Balears? Home, si en aquest moment ja ho estan fent ciutats com París, la normativa s'ajusta exactament en el dret comunitari. I des d'aquesta perspectiva, no m'ho ha dit el comissari que hi hagi cap tipus d'impediment, ni d'encaix, ni d'incompatibilitat en les directives europees. Seguint les recomanacions del comissari, Marc Pons explica que posarà en fil a l'agulla per no perdre les ajudes d'Europa per eficiència energètica, unes ajudes que permetran desenvolupar punts de connexió elèctrica que estan prevists a la Llei de Canvi Climàtic Balear. El president del PP, Biel Company, assegura que el comissari va quedar estorat de veure que des de les illes no tenien constància que podien optar en aquests 800 milions. Estorat de que el conseller Marc Pons no sabigués que hi ha 800 milions d'euros amb ajudes per dur a terme el que suposadament vol fer aquí amb algunes coses el senyor Marc Pons. I tu dius, has fet una llei i estàs desaprofitant 800 milions d'euros d'ajudes que hi ha dins Europa. I el comissari Miguel Arias Cañete m'ho va traslladar jo personalment. Company comparteix que l'eurodiputada Rosa Estras hagi sol·licitat que es verifiqui si la Llei de Canvi Climàtic Balear incompleix la normativa europea o si envaeix competències d'Europa.